¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes y bienvenidos a la entrevista de todos los lunes en el Grupo Radio Gandía. Hoy volvemos a recuperar el ciclo que iniciábamos ya hace muchos meses, nada más terminar las elecciones, con los nuevos concejales que tendrá el Ayuntamiento de Gandía. Y prácticamente nos quedan dos de las personas más veteranas. Uno de ellos, ya lo conocen ustedes perfectamente, es Vicent Mascarell, que tras pasar por la coordinación de urbanismo en la pasada legislatura, vuelve de nuevo a ostentar una nueva concejalía. Vicent Mascarell, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bé, tras ese paréntesis, encara que dins d'una altra responsabilitat, torna vostè a ser regidor. Si no recordo mal, vostè ha estat en joventut, en seguretat ciutadana, ara turisme. Bueno, efectivament, tanquem un cercle després d'una etapa en la qual, com bé has apuntat, he assumit distintes responsabilitats, tant al govern com a l'oposició, i ara, pues, en moltes ganes, realment molt il·lusionat, no? en una àrea amb molta potencialitat, no? com és l'àrea de turisme a la nostra ciutat, a Gandia. Realment és una confiança que va depositar en mi tant l'alcaldessa com el govern. Estic molt il·lusionat i moltes ganes. Pense que la tasca que s'ha fet està genial i, efectivament, dintre d'un departament amable, pues, n'hi ha moltes coses que fer, i en això anem a continuar. Departament amable, però també molt criticat per part de l'oposició. Efectivament, turisme és estratègic per a la ciutat, i en aquest sentit està en el focus de la crítica de l'oposició. També la gent és molt exigent, els usuaris, el propi sector, però no vaig a discutir que, comparat amb altres penyores, no?, de gestió més gris de l'Ajuntament, el turisme sempre, jo penso que al final porta bones notícies a la nostra ciutat. I n'hi ha bones notícies, ja té dades arreplegades d'ocupació, del que ha sigut esta temporada? Mira, si jo he après algo és que les dades, efectivament, són un factor que ens ha d'ajudar a analitzar, a millorar, no? I s'han de tindre en compte, no vull despreciar les dades, però tampoc sóc és que les santificaré quan són positives o les despreciaré quan siguen negatives. Les dades turístiques estan ahí, tant del sector, sobretot en matèria hotelera, que és el més fàcil d'avaluar. Esta temporada podríem dir que ha estat una temporada satisfactòria, encara no s'ha acabat. Jo vull posar èmfasi, per a nosaltres la temporada en si no acaba fins al mes de novembre. Està satisfactòria en termes generals, perquè hem mantès molt bé la posició, però el més positiu de tot per a mi, a partir de les dades, no?, que ens aporta Osbec i altres sectors, és que hem aconseguit créixer justament en els mesos que estan fora de les puntes. O sigui, hem crescut substancialment en els mesos de maig, en els mesos de juny. Anem a créixer en setembre i octubre, segur, i el més important, estem creixent en nous visitants, no? en la part del target més complex, com és el target internacional. Estem creixent en el mercat rus, en el mercat holandès, en el mercat francès, en el mercat anglès, i això ens ha d'espentar, sense renunciar, òbviament, al nostre fonament, que tenim un turisme afortunadament molt fidel, que és el turisme del nostre país, d'Espanya, del nord, de la meseta, i això hem de cuidar, mimar, perquè és el nostre fort. Però no podem dormir-nos, hem de ser ambiciosos i intentar conquerir nous espais, nous sectors, que ens ajuden sobretot a desestacionalitzar, que és l'objectiu sempre debatut i que poquet a poquet, encara que sigui de forma discreta, anem aconseguint. En essència, Vicent, quins són els plans del seu departament a curt, a mitjà i a llarg plaç en aquesta legislatura? Bueno, anem a presentar, en el mes de desembre se va presentar un pla estratègic de turisme intel·ligent, una tasca que va impulsar l'anterior responsable i alcaldessa, Diana Morant, i que va, sense dubte, a ser un abans i un després. Un pla estratègic 2020-2025, molt ambiciós, se presentarà en el mes de desembre i, sense dubte, marcarà la fulla de ruta del que ha de ser el turisme en els propers anys, no? El turisme a la nostra ciutat, però jo penso que mundialment afronta reptes complexos, o sigui, com pugui ser el Brexit, com pugui ser el canvi climàtic, com pugui ser el canvi pròpiament de les crisis que ens van a vindre, no?, que no coneixem, i el turisme és molt fràgil, perquè és un element que, mal que bé, sempre afronta les dificultats. Depèn de... De moltes coses. Sí, efectivament. O sigui, l'altre dia me comentaven com
una decisión, como pueda ser una noticia en una part del món, o un atentat, o una decisió determinada sobre com pugui ser Thomas Cook, mos pot afectar. Qui pensa que no mos afecte s'equivoca, perquè si no t'afecta tu directament i afecta un competidor directe, este competidor intentarà fer algo per a intentar captar els teus clients, no? Que són els teus turistes. Estem en un món molt intercomunicat, molt, amb les coses bones i les coses complexes, i des d'aquest punt de vista tenim que mirar a mig i llarg plaç i treballar el dia a dia, sense renunciar a fer de Gandia una experiència vital, que al final ara està molt de moda, no? Això de una experiència vital no és més que el que vinga s'ho passe molt bé, disfrute durant els dies que estigui així i s'emporte unes vivències que sobretot les miren simpatia, no? I que somriga, això és l'objectiu final, no? Que ha de tindre un destí, que la gent somriga, s'ho passe bé, desconnecte i siguen dos, tres o una setmana, disfrute. Què contindrà este pla estratègic? El pla estratègic, els plans estratègics sempre són accions que aborden una mirada més llarga, no? El turisme, jo penso que en aquests moments necessita de sobre uns fonaments forts, conforme té la nostra ciutat, avançar en excel·lència, en tecnologia i en especialització. Això seran sense renunciar a altres aspectes que són bàsics. Jo no vull renunciar al sol i platja, però efectivament l'excel·lència és fonamental, la innovació, el turisme intel·ligent en si i sostenible. Això és una de les coses anem a intentar, una de les línies que marcarà tant la política turística, com jo penso que tota la política serà els objectius 2030 de sostenibilitat. Tenim que fer de la nostra ciutat un destí turístic sostenible, intel·ligent, i efectivament sense renunciar que això és compatible, en passar-ho bé, en que disfruten, en que vulguin tornar. I després ja hi ha qüestions molt més domèstiques, però que és el dia a dia. Tenim que tenir un servei de platja com els que tenim ara, o millor, tenim que donar major oferta en l'arena, tenim que fer de l'espai Baladre un espai d'oportunitats en la nostra ciutat, i sobretot platja. Devem de el que és la platja de la Uir, sense dubte, i això és una de les coses que sincerament tinc molt d'interès, la platja de la Uir és posar-la en valor de veritat, i per això cal invertir en ella, cal millorar el seu accés, però sobretot donar-li un ús per a que la gent ho valore, i per últim potenciar el patrimoni cultural, gastronòmic i mediambiental de la ciutat. Aquestes tres variables complementen, perquè tots tenen sol i platja, però ningú té la platja que tenim nosaltres amb el complement de muntanya, d'esclàssics, d'esborja, i això és un complement que ens fa diferents, i Gandia, aquest element diferenciador cal mantindre'l i potenciar-lo. Com li explicaria a ma mare, que ja té 76 anys, el que és una Smart City aplicada al turisme? És que cada vegada que utilitzem, de veres, este tipus d'anglicismes, a mi se me fiquen els pèls de punta. I clar, una Smart City és una ciutat intel·ligent. Com li ho expliquem a una persona no acostumbrada a escoltar aquest tipus d'expressions? Hombre, l'Smart City aplicada al turisme no és més enllà que incorporar dintre de lo que és el nostre quefer diari, la possibilitat de que, per exemple, pues, si arribes a la nostra ciutat, pues, tindre una oferta d'un menú gastronòmic, o que te diguen que està vostè molt prop d'este edifici, sense tindre necessitat de buscar-lo, no? O sobretot també perquè l'element de la intel·ligència no se'ls va referida al propi usuari, sinó a les administracions i sobretot als professionals. Això és impossible, este model de ciutat i este model turístic és impossible abordar-lo sense la complexitat del propi sector. Uh-huh. Però, i ahí, òbviament, no és un element nou,
que va fent-se poquet a poquet. Jo vull destacar que esta setmana passada vam veure que Gandia, bueno, una empresa de Gandia era beneficiària d'un dels premis d'innovació més importants de tot l'estat espanyol. I no deixa de ser casual que era una empresa destinada a un producte destinat a les oficines turístiques. És un sector clau per a la ciutat que ja s'està treballant, no? O sigui, que ens ajuda. Per encertar necessitem informació, i la informació avui en dia està en el Big Data, està en les redes socials, i no podem ser ajenos a aquest aspecte. Això no lleva que no devem d'obviar en el dia a dia, que és, que vull destacar, que això no lleva que la platja deu d'estar neta, els carrers deuen d'estar impolutos, i deu d'haver un ambient de seguretat i de confortabilitat. I en això estem també, perquè aquesta legislatura, sense dubte, serà la legislatura de la platja, per molts elements, sobretot en matèria d'infraestructura. Jo vull destacar, ahir, la setmana passada mateixa, s'iniciaven les obres del Club Nàutic com un gran espai d'oportunitats on l'esport serà l'esport nàutic serà el protagonista. En apenes 15 dies començaran les obres de la Nazaret Oliva, transformant esta artèria en un bulevard que millorarà, donarà seguretat i confortabilitat a la pròpia platja, i després tenim reptes com és el propi espai d'equipaments per a generar nous espais d'oportunitats, o també millorar les nostres infraestructures que ens ajuden a combatre les pluges que de forma periòdica ens visiten a la nostra ciutat. Me queda molt poc de temps. Està ficant-se interessant l'entrevista perquè m'ha donat un muntó de novetats i de dades, però pràcticament en plan telegràfic, Vicent, es reactivarà la mesa de turisme o es tornarà a l'esquema del patronat municipal de turisme que demana part de l'oposició? És el mateix. Dona igual patronat, dona igual mesa, dona igual foro del turisme. El que està clar és que la política turística no la té que dissenyar sols el govern. Necessitem a l'oposició, però sobretot necessitem al sector, i en aquest sentit anem a treballar colze a colze en ells. Ho farem, ho hem estat fent en el pla estratègic, i anem a fer-ho en l'aplicació del mateix. Una altra qüestió... La política de patrocini de concerts ha estat últimament criticada per part també de l'oposició. Va seguir-se aquesta línia? No deixa de ser paradògic que el Partit Popular, que va ser el que va pagar 1.000 milions d'euros per un concert o 300.000 euros per dos corregudes de bous, critique que se destinen 18.000 euros a la promoció d'un festival de rock a la nostra ciutat. Jo vull dir que anem a continuar fomentant, facilitant els events a la nostra platja. Pense que és necessari, vull dir, està ahí i anem a fer-ho possible. Ho farem en patrocinis i ho farem facilitant espais, facilitant llicències, perquè pensem que és bo per a la ciutat, és bo per al turisme, i volem també que ens acompanyara en aquest sentit el Partit Popular i la resta de forces polítiques. També m'agrada que ens parlara dels canvis que s'han produït en els horaris dels ferris de Transmediterrània. Sembla que s'ha intentat potenciar una altra línia, la divisa Mallorca, i s'ha deixat un poc de banda la de Gandia, en Palma. Sincerament, no conec en profunditat. Al final és una empresa privada qui potencia, no?, i qui arbitra els seus recursos. Nosaltres estem molt contents. Pensem que també aquest és un element diferenciador que s'ha aconseguit en la nostra ciutat, que ens ha posicionat, i colze a colze estem a disposició de l'empresa Transmediterrània per a fer que aquesta línia continuï potenciant-se i siga útil i siga un element també que ens ajuda a potenciar la nostra posició turística a l'art mediterrani. Doncs bé, Vicent, se m'acaba el temps. Ens quedem en aquests titulars, en aquestes millores d'infraestructures en la platja que ens ha comentat, i també pues, en aquest pla estratègic que sense dubte, si triomfa, serà el triomf de tots els gandians. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Que tinga molta sort. Gràcies, moltes gràcies.